el risc d'infeccions per bacils gran negatius resistents en els malalts crítics és una realitat que està sobretot marcada per l'augment de la resistència als carbapenems. Les infeccions per aquests microorganismes no només s'adquireixen a UCI, sinó que estem observant que una proporció important també venen quan els malalts arriben a la UCI, que ja venen infectats o colonitzats de la comunitat o d'altres àrees de l'hospital per multiresistents. Existeix una variabilitat geogràfica molt important, tant a nivell europeu com dintre de la nació, amb les comunitats autònomes mostrant que els multiresistents varien de forma molt important en funció de la regió geogràfica, tal com mostra les dades d'EMVINT i el programa Resistència Zero. Per exemple, a Catalunya el major risc correspon a pseudomones multiresistents i a blés, mentre que en comunitats com Astúries, Madrid o Castilla-La Mancha, pues, carbapenemases tenen una proporció inclús del 20% dintre de les infeccions que s'esqueixen a UCI per multiresistents, o acinetobacter és molt prevalent a Astúries o Andalusia i menys en altres àrees. Això es té que tenir en compte en els tractaments antibiòtics que, a més, en la UCI representen de forma empírica el 80%, i a l'hora d'escollir hauríem que tenir en compte no només les característiques del malalt, de temps d'aparició de la infecció i el focus de la infecció, sinó també el risc de quina etiologia i quines resistències tenim en cada lloc. Per millorar el tractament, per optimitzar-lo, s'han fet diversos estudis en combinacions d'antibiòtics que en general, aunque no de forma total, es mostren favorables en la resolució de la infecció i també en el pronòstic del malalt, però en general hi ha algun metanàlisi que mostra que això és beneficiós només en els malalts més greus i pot ser perjudicial en els malalts menys greus. Hem rescatat vells i nous antibiòtics com la colistina, la fosfomicina o la gentamicina, i dintre dels nous la tige, donant en dosis molt més altes de les que es recomanaven quan es va introduir aquest antibiòtic. També se beneficiaria el tractament d'aquests malalts donant una dosis de càrrega i optimitzant la forma d'administrar amb perfusió estesa o perfusió contínua en el cas dels beta-lactàmics, i a més fent nivells, que és una assignatura pendent que tenim i que es pot fer en general en pocs hospitals i que demostren que sobretot en situacions de sepsis i greu o xoc sèptic, moltes vegades les dosis que tenim, els nivells que tenim dintre de les primeres 24 hores d'administrar els antibiòtics són clarament insuficients per tractar les bactèries més resistents. Jo crec que ens hem de centrar en administrar només en els malalts que tenen infecció i infecció greu i que no poden esperar, i en aquests malalts fer aquest tractament optimitzat tant en combinació com forma d'administració, i que ens hem de controlar més en l'administració en malalts sense resposta inflamatòria greu o només en colonització, i que una assignatura pendent és la d'integrar el fer nivells d'antibiòtics per aconseguir optimitzar el tractament.